Señor presidente, aquí engaña Roger Rabbit, aquí engaña el señor Blasco per a continuar assegut en l'escó de diputat, en l'escó de síndic del Grup Parlamentari Popular. Blasco era el conseller, Blasco era el cap de la conselleria on s'està investigant una vergonyosa trama de desviament de fons de la cooperació. Ell era al fi i a la cap el responsable polític i com a tal, i al marge del que decidisca la justícia, tindrien vostès que depurar responsabilitats polítiques. No volen obrir una comissió d'investigació en les Corts. Sembla que tenen vostès molt que amagar. De 8 anys de presó per a l'exconseller del Partit Popular i per a l'exsíndic del Partit Popular, el senyor Rafael Blasco, és sols la primera de les sentències. Des d'Esquerra Unida hem portat a la Fiscalia Anticorrupció contractes de sanitat, com l'adjudicació de la Bucasis, com la trama de l'Hospital General i contractes de benestar social. No podem oblidar que Blasco és un delinqüent del Partit Popular, que els delictes es va cometre sent del Partit Popular, que el van posar Zaplana, Olivas i Camps de conseller i vostè, senyor Fabra, de síndic. I vostès haurien d'assumir la responsabilitat política d'haver posat i recolzat fins a l'últim moment a un lladre de roïns. Camps va dir ahir en unes declaracions insultants que creia en la innocència de tot el món i també del senyor Rafael Blasco. Senyor president, subscriu vostè les paraules del senyor...